Aquest dissabte 24 de gener de 2026, el nostre poble i gran part del centre de Catalunya van viure una jornada marcada per un fort episodi de neu, que va arribar fins a cotes inhabitualment baixes, cobrint el territori d'un mantell blanc i reforçant la sensació d'hivern profund. Les autoritats meteorològiques i protecció civil van activar el Pla Naucat amb avisos de nevada i risc de neu a diverses comarques interiors i nord-orientals, inclòs el Moianès, i es van enviar alertes a Salert per telèfon demanant a la ciutadania que reduís els desplaçaments i actués amb prudència davant de les dificultats de mobilitat i els riscos per la circulació. La neu, pluja congelada, flocs suaus o gruixos en alguns punts va alterar el ritme normal de la vida quotidiana. Carreteres afectades, trams amb cadenes obligatòries i una sensació generalitzada que el temps imposa la seva força. Al mateix temps, aquest fenomen natural ens recorda que som criatures d'un univers creat per Déu, en el qual els elements del temps formen part de l'ordre i de la nostra experiència humana, amb tot el seu aspecte de bellesa i, alhora, de fragilitat. Els efectes a la vida parroquial. Com a conseqüència d'aquest temporal, la parròquia de Moià ha pres decisions responsables i prudents per adaptar la programació pastoral i comunitària. Els 3 tombs, previstos aquest cap de setmana, han estat traslladats temporalment per garantir la seguretat de tothom davant de la neu i les condicions de circulació. Igualment, la clausura de l'any d'estudi bíblic, que havia d'animar i acompanyar la nostra vida de fe col·lectiva, s'ha ajornat el proper diumenge, quan les condicions meteorològiques siguin més favorables per a la participació de tots i totes. Aquestes decisions, preses amb seny i responsabilitat, són també gestos d'amor fraternal, cuidar dels germans i germanes, especialment dels més vulnerables, és un compromís que la fe ens demana constantment. No es tracta només de comoditat, sinó de protecció de la vida i la seguretat, valors que Jesús mateix en recorda quan diu: «Estimeu-vos els uns als altres com jo us he estimat». Una mirada cristiana davant la intempèrie. La neu pot ser meravellosa i atractiva per la seva bellesa silenciosa, però també és un recordatori de la nostra vulnerabilitat davant dels elements. En el llenguatge bíblic, les tempestes, el fred i les adversitats sovint apareixen com a imatges de les proves de la vida. Jesús mateix va caminar amb els seus deixebles enmig de les onades, i també a nosaltres ens acompanya en cada tempesta, sigui de neu, de dubtes o de dificultats humanes, amb la seva promesa de pau i presència. Jo sóc amb vosaltres fins al final dels temps. Mateu 28,20. Per això, davant un fenomen meteorològic que altera la normalitat, la nostra fe no es trenca, sinó que s'enforteix. Ens recorda que la prudència i la cura del proïsme són expressions de fe viva. Quan restem a casa per seguretat, estem respectant la vida que Déu ha confiat a cadascú. La comunitat es sosté amb oració i pregària, especialment per aquells que han vist afectades les seves activitats o han patit situacions incòmodes o perilloses. La previsió i el servei dels voluntaris, emergències i autoritats civils són també expressions de la gràcia de Déu treballant a través de les mans humanes. De la neu a l'esperança. Davant dels dies blancs i gelats com aquest, el nostre cor pot escoltar l'Evangeli com una pregunta amable però exigent: on està el teu cor enmig del fred? La resposta cristiana no és d'aïllament, sinó de calor humana i espiritual. Ens apropem als altres, oferim suport, compartim un gest d'ajuda i fem visible la llum de Crist enmig de l'hivern. Que aquesta experiència de neu i de canvis de plans ens recordi que Déu camina amb nosaltres en tots els temps, donant-nos esperança, confiança i fortalesa per afrontar els dies més difícils, sempre amb mirada de fe i cor obert al proïsme. Que el Senyor ens guardi,
ens protegeixi i ens faci instruments de pau i amor, fins i tot quan el vent i la neu ens posen a prova.